Ladies and gentlemen. Si ja tens els pantalons de campana a punt, una bona perruca per posar-te al cap i les ulleres de pasta per menjar-te la pista de ball, sense cap mena de dubte tens la síndrome del guateque de la pèrgola de les Carpes Vic Estiu. Aquest divendres 18 de juliol a la pèrgola de les Carpes Vic Estiu, prepara't per bellugar-te sense fre amb el guateque. Els èxits, el ritme, la música que ha deixat una empremta inesborrable a la banda sonora de la teva vida en una única nit. Aquest divendres diverteix-te a la pèrgola de les Carpes Vic Estiu amb la festa més tremenda de l'estiu, el guateque. Si vens vestit per l'ocasió, tindràs entrada lliure i accés preferent per gaudir del guateque de la pèrgola. Aquest divendres 18 de juliol ja t'estem esperant al guateque de la pèrgola, perquè a la nit tot es viu d'una altra manera a les Carpes Vic Estiu.